Els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, igual que hem estat fent mobilitzacions durant els últims quasi 2 anys en contra de l'expedient de regulació de plantilla brutal que s'ha fet a la nostra empresa, estem traslladant davant de les portes de l'hotel on estan celebrant el Partit Popular la seva escola d'estiu el nostre rebuig a l'expedient de regulació i a la forma en la que l'han fet, que perjudica no només la gran quantitat de treballadors que han tirat al carrer, malbarata els diners públics i damunt priva d'una televisió i una ràdio de qualitat, com està demostrant-se, perquè s'ha demostrat que la gent que han tirat al carrer era necessària per atraure davant el producte televisiu i radiofònic que mereixen els valencians. Estem recordant-los als responsables de generar més desocupació, de carregar-se el sector públic, que nosaltres formem part d'aquest sector i que el defensarem mentre puguem en els tribunals i en els carrers perquè ens vegin. I és molt trist per a totes aquestes persones que hagin de posar policies per a protegir-se de les persones als que han robat el seu lloc de treball. Això demostra que no deuen de tindre la consciència tranquil·la. Jo crec que realment Cristóbal Montoro creu en un model econòmic que és acabar en tot el sector públic, creu en un model econòmic en el que les persones més desafavorides de la societat es vegin més perjudicades i hagin de lluitar per aconseguir uns serveis que realment ell veu com a negoci i no com a drets de la societat, i per tant ell entén que estan fent correctament les coses, perquè realment ells estan fent les coses com les volen fer: desmantellament total del sector públic, afavoriment d'empreses privades pròximes al Partit Popular, i moltes de les quals han sigut, segons les investigacions judicials, les que han subvencionat durant molts anys les campanyes del Partit Popular. Per tant, ell quan diu que estem sent exemple de la política que pretén Cristóbal Montoro, de desmantellament del sector públic, d'eliminació dels drets fonamentals i de les empreses que es presten per a garantir la igualtat de ciutadans en l'accés als serveis i a la millora, a l'educació, a la sanitat i també a la informació veraç i de qualitat que han de garantir els mitjans públics, carregar-se tot això perquè siguin els diners la base que li dona al ciutadà l'accés a aquests drets que pot tindre si hi ha una societat més justa. Ell quan diu que la societat valenciana és exemple de tirar a la gent a la carrera, de malbaratar, i és exemple de fer la política que han fet ells, de malbaratament, d'haver apostat per grans events, d'haver-se gastat els diners en el que no era necessari i ara estar fent-li pagar a la gent més necessitada, tirant-la al carrer amb moltes empreses i privant-la de drets fonamentals. En aquests moments l'empresa ha finalitzat el període que havien donat per acomiadar treballadors. Finalment es van salvar a 192 treballadors dels que inicialment pretenien tirar. Nosaltres entenem que ho han fet en uns criteris absolutament arbitraris i injustos i que s'havia d'haver replantejat si detectaven que hi havia unes necessitats i un sobredimensionament en la gent que tiraven al carrer, que sempre havíem dit nosaltres que existia, que no es podia tirar aquesta gent que era necessària. El que havien de fer és posar el comptador a zero, recuperar a tota la gent i fer una reestructuració de plantilla, si era necessària i s'estudiava, que tinguera en compte les necessitats reals de l'empresa i no fer pegats d'última hora per a intentar arreglar i una desfeta que és insostenible i que esperem que els tribunals tomben en el seu moment. Bàsicament el que es produeix és una injustícia manifesta que esperem que reconeguin els tribunals, perquè no pot ser que la decisió arbitrària d'un responsable d'àrea d'haver decidit que un treballador isca en un moment o isca en un altre condicione la seva continuïtat en una empresa o no. No pot ser que treballadors que possiblement en una baremació justa tenien quedaven fora però amb millor puntuació que altres que un cap intermig va decidir deixar per a més endavant, per al fet del calendari un treballador perga la seva feina que tenia per oposició o que havia guanyat en els mateixos barems que dia l'empresa, i per al calendari
pugui salvar-se al final. Això és injust, és arbitrari i lluitarem perquè els tribunals ho reconeguen. Estem a l'espera de que el Tribunal Superior de Justícia posi data per al juí en el que s'ha de veure les quatre demandes col·lectives que hem presentat els sindicats contra l'expedient de regulació i allí defensarem el que considerem que és la necessitat d'una ràdio televisió pública dotada amb prou personal per a tirar-la endavant, denunciarem els abusos que s'han comès en tot l'expedient de regulació i esperem que els jutges ens donen la raó i facin marxar en tota aquesta injustícia que ha fet el Partit Popular i les persones contra les que estem protestant avui.